L'Ajuntament de Sueca, com a ciutat compromesa amb la igualtat de gènere, realitzarà una formació adreçada a pares i mares, així com també a tota la població en general, amb la xerrada Educació emocional contra la violència de gènere, que serà impartida per la consultora d'Igualtat Fem Acció. La xerrada tractarà de sensibilitzar i visualitzar la violència masclista, el sexe de l'adolescència, la igualtat cap als demés i l'assetjament escolar que pateixen els xiquets i xiquetes, així com els i les adolescents. L'activitat es realitzarà online a través de la plataforma Meet el pròxim dijous, dia 10 de desembre, de 6 a 8 de la vesprada. Tota aquella persona interessada en participar pot apuntar-se fins les 2 del mateix dia a través del mail que veuen en pantalla, deixant el seu nom i el seu correu electrònic on se li farà arribar l'enllaç per a poder accedir a la xerrada. L'activitat està subvencionada per la Diputació de València com a municipi adherit a la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere. La Biblioteca Municipal de Sueca ampliarà el seu horari habitual per facilitar especialment la preparació dels exàmens universitaris. Per aquest motiu, durant els mesos de desembre i gener, els usuaris i usuàries podran beneficiar-se de la utilització de la instal·lació durant més hores al llarg del dia, ja que romandrà oberta fins les 10 de la nit. Segons fonts municipals, aquesta mesura s'ha pres també en vores reduït l'aforament per la crisi sanitària que estem travessant, buscant afavorir a la ciutadania. L'horari extraordinari començarà el pròxim dilluns 7 de desembre de 8 a 2 i de 4 a 8 i mitja. El 8 de desembre estarà tancat per festivitat. De dilluns a divendres, l'horari d'obertura serà de 8 a 2 i de 4 a 10 de la nit. Dissabtes de 9 a 2 i de 4 a 8 i diumenges de 9 a 2. Del 24 al 27 de desembre, el 31 de desembre i l'1, 2, 3 i 6 de gener estarà tancada. A més, es recorda als usuaris i usuàries que durant els caps de setmana no estarà oberta la secció infantil ni estarà disponible el servei de préstec. Fem un repàs ara als actes previstos per al cap de setmana a Sueca. Avui divendres a les 7 de la vesprada s'inaugurarà a l'Espai Moret dels Porxets la mostra de pintura, art i llibertat de l'artista Matilde Pineda Bo. La mostra es podrà veure fins al 13 de desembre de 7 a 9 de la vesprada. Recorden també que a l'Espai Clarós continua la mostra col·lectiva multidisciplinar El poder de les papallones, comissariada per Manola Roig, i que es podrà visitar fins al 13 de desembre en horari de 7 a 9 de la vesprada. Demà dissabte 5 de desembre a les 7, el Casal Jove acollirà l'espectacle de Santa Llúcia a Nadal, a càrrec de l'Escola de Danses de la Ribera i Tabalaina. L'entrada és gratuïta fins completar l'aforament. I diumenge 6 de desembre a les 12 tindrà lloc el concert de tardor a càrrec de l'orquestra Sonitus Venti, serà al Centre Municipal Bernat i Baldoví. L'entrada és gratuïta amb invitació que es podrà recollir una hora abans en la taquilla del teatre. Parlem ara de l'oratge. L'arribada pel nord de la península d'una massa d'aire fred d'origen polar marítim associada a una línia frontal que ens deixarà pluges dèbils generals a tot el territori farà que les temperatures encara es desplomen més per l'interior de la comunitat. Al prelitoral i en la costa els valors seguiran iguals perquè el vent de ponent es reforçarà més i es mantindrà en valors semblants als d'ahir, però la sensació tèrmica serà molt més baixa que la temperatura que marquen els termòmetres. Avui el vent no pegarà tan fort com apuntava en un principi. Així i tot, serà un dia desapacible i amb ratxes de vent que podran tocar els 70 o 80 km/h pel sud de València i nord d'Alacant. De fet, aquest matí, al voltant de les 10 i mitja, l'estació meteorològica ubicada a la muntanyeta dels Sants ha enregistrat ratxes de vent per damunt dels 70 km/h. S'espera, però, que la situació de vent i pluja millori a mesura que avance la vesprada. La matinada de divendres a dissabte el cel quedarà ras i el vent ens aproparà una massa d'aire ben freda que farà que el sol condisca poc el dissabte. Les temperatures al centre del dia no passaran dels 12 o dels 13 graus allà on més pugen.
Diumenge, tot i pujar lleugerament les temperatures, tornarà a ser un dia fred i marcat pel vent, que es deixarà sentir de ponent i amb força. Tot fa pensar que la setmana que ve començarà amb pocs canvis. El vent continuarà bufant de ponent i prou fort. Tindrem pas de núvols que dilluns de vesprada podran deixar ruixats dèbils i dispersos per l'interior i dimarts es podrà veure un poc de neu a les muntanyes més altes de Castelló i València. I avui, per acabar aquest espai informatiu, els deixarem amb un fragment del programa Calidoscopi, que es va emetre el 15 de gener de 2001. Calidoscopi va ser un dels primers programes que va formar part de la graella de Sueca Televisió i que es va emetre durant diverses temporades, essent conduït per diversos periodistes. El seu contingut donava cabuda als diferents actes culturals que albergava Sueca, com inauguracions d'exposicions, certaments literaris o espectacles de teatre. Abans d'acomiadar-nos, els recordem que el ple ordinari del mes de desembre, que va tindre lloc ahir de manera presencial al Casal Jove, serà emès íntegrament ací a Sueca Televisió el pròxim diumenge a les 4 de la vesprada i també el dilluns dia 7 a les 8 i mitja de la vesprada. Que passen molt bon cap de setmana. Adéu. Here comes the hot paper, I'm the lyrical gangster, big up the crew in the area, still love it like that. No, no, we don't die, yes, we multiply. Anyone press will hear the fat lady sing. Act like you know, recall, I know what both don't know. Touch them up and go, oh, cha-cha-ching.